Ens trobem a les instal·lacions esportives del Centre Parroquial Sant Cristòbal, però en aquest cas no per parlar de futbol, sinó per parlar de pàdel. Tenim aquí a la senyora Montse Vilamanyà, que és la responsable de l'organització d'aquest torneig. Què tal, Montse? Bona tarda. Molt bé, avui ara a aquesta hora hi ha menys calor, perquè sí, déu-n'hi-do el que ha apretat. Sí. Molt bé. Ens explicaves, doncs, un èxit participatiu notable, amb un total de 50 parelles, un total de 100 inscrits. En què consisteix, quin format de competició fa servir aquí al White Paddle? Doncs mira, en aquesta edició hem fet una mica un format així una mica més festiu. Hi ha categoria femenina, mixta i masculina. Nens en aquesta edició hem pensat que no, perquè tenen esplais, platxeta, i al ser festa major molta gent encara igual marxava. El format de competició hem fet quadres, un mínim de 3 partits assegurats per cada jugador, semifinals i finals que es faran demà a la tarda vespre. Molt bé, perquè aquest torneig de pàdel, emmarcat en la festa major, dura un total de 3 dies, no? Va començar ahir divendres. Sí, divendres a la tarda vam començar, avui tot el dia i demà també tot el dia. Fa 2 setmanes, aquest mateix torneig, el White Paddle Festival, celebrava les instal·lacions del Club Natació Terrassa per 4ª edició, i en aquest cas doncs, us estreneu en la Festa Major, no? Sí, ens estrenem a la Festa Major, ens feia gràcia fer-ho perquè el pàdel és un esport que ens agrada molt i volíem fer-lo, ha sigut una miqueta seguidet, però bueno, déu-n'hi-do la participació que hem tingut. Molt bé, explica'ns, què té aquest esport, què té el pàdel que està tan de moda i que atrau tanta gent? Doncs el primer jo crec que enganxa. Primer és un esport molt social, perquè el que fem, com que has de jugar 4, has de quedar 4 persones, siguin noies o siguin mixtes o siguin nois, i llavors és un esport, ja com et dic, social, perquè després, doncs, o abans o després de la partideta, pots fer un refresc, una cerveseta, quedes, t'expliques una miqueta les coses i quedes. És una manera de desconnectar una mica. Vas a darrere una pilota i només tens feina anar darrere això. Molt bé. Des de l'organització, contents en els aspectes de les instal·lacions, la participació, com veieu el nivell? El nivell, bé, no ha sigut un nivell ni de prèmiums ni de grans competidors, perquè ara normalment ja comencen a relaxar-se una miqueta. Les instal·lacions perfectes, el Pedro Manjón, que és el noi que ho porta, que ara està jugant i per això no està aquí amb nosaltres, suposo, doncs molt bé, ens ha ajudat amb tot i vull dir, podem fer ús, es poden fer ús de les instal·lacions de vestuaris, la llum perfecta, vull dir, molt bé, molt contents. Perfecte. Doncs com dèiem, aquest any és el primer any que es celebra el campionat White Paddle Festival de Festa Major de Terrassa, esperem que en siguin molts més. Home, aquesta és la intenció, sí, sí, poder fer, ja que sigui una mica un referent dintre de la Festa Major, ja que és un esport que et practica tanta gent i tots els clubs d'aquí Terrassa i Mata de Pere i els voltants en tenen tantes pistes, doncs que vagi sent referent i la gent s'animi. Perfecte, Montse. Doncs moltes gràcies i que tingueu molt èxit any rere any. Molt bé, gràcies.